Pneumàtic Soler, reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida, canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes, situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. La setmana de Carnaval ha donat el tret de sortida a Sant Andreu de la Barca amb l'arribada, això sí, de manera virtual, del rei Carnestoltes. Bon dia, Sant Andreu de la Barca! Com esteu? Sabeu qui sóc? Us en recordeu de mi? Sí! Sóc el rei Carnestoltes! Un rei que proposarà reptes diaris a tota la canalla de la ciutat. Durant aquesta setmana celebrarem la setmana de la disbauxa. I pensareu, què és això? Doncs la setmana de la disbauxa és una setmana de festa. Que heu de seguir les meves ordres. Perquè ja sabeu que durant aquesta setmana mano jo, Un vídeo que s'anirà publicant cada dia a les 11 del matí a les xarxes socials de l'Ajuntament. A l'Instagram de l'Ajuntament, unes ordres que vosaltres heu de seguir. Com seran aquestes ordres? No ho sé. Un dia te tens que posar un barret, un altre dia te tens que maquillar... Coses d'aquestes, val? Així mateix, el rei Carnestoltes també convida a publicar les fotos que fem a les xarxes socials amb una etiqueta. Hashtag Carnaval721. Com m'agrada la paraula hashtag. Aquesta té que ser japonesa. I pujar-les amb una etiqueta és perquè puguem trobar totes les fotos del Carnaval de Sant Andreu. Com ja va anunciar el regidor de Joventut, Juan Pablo Beas, el proper diumenge la tradicional rua es farà també de manera virtual, donades les actuals circumstàncies. Completarem la programació amb un reportatge el dia que es faria la rua al carrer. El que farem és un reportatge explicant com viu Sant Andreu de la Barca al Carnaval, com l'ha viscut en els últims anys, a les últimes rues. Serà un recull d'imatges de la rua del 2020.